ve ningú. No és dia de mercat. Els nens tampoc hi són. És molt aviat i no han sortit encara del col·legi. Mira qui arriba ara. El pastisser. No, dona, no, el pastisser. L'avi de sempre. Totes tenen un lligam que va sobre la vida. És l'únic que m'interessa. Mentre l'escrius, ja ho penses, això, no? Arribarà un moment que veuràs el llibre i tal, sessió molt especial, és com un fill, encara que sembla un tòpic, és com un fill que ara ja té vida pròpia perquè ja fa el seu camí i que ja és a mans del lector, per tant, jo ja no hi participo, és el llibre i el lector. I, bueno, això et dona una satisfacció increïble. Tu a Sant Jordi, com vas viure amb un munt d'exemplars que pràcticament es van exhaurir i gent que et demanava que signessis els exemplars, aquesta emoció, aquesta victòria, aquesta alegria és comparable a les que has patit al llarg o has disfrutat al llarg de tota la teva carrera? Diuen el Sant Jordi, que jo sempre l'havia viscut, entre altres coses perquè és una festa molt nostra, no? Però sempre l'havia viscut des del cantó del que va comprar el llibre, estar assegut a que la gent ve a comprar-te el teu, sembla que no és igual. Llavors, l'emoció que deies tu abans, les emocions que sentia és que passa un dematí inoblidable. Una altra peculiaritat del llibre, que també em va cridar l'atenció, és que abans de cada relat hi ha una cita filosòfica. Per què se't va acudir fer això? Se'm va acudir perquè les cites totes tenen a veure amb el que ve després. Llavors, dius, home, si aquesta història que tu expliques resulta que va un senyor que es deia Sèneca, en el seu moment ja va dir alguna cosa semblant, vol dir que ja en aquell moment aquest problema ja existia. Segueixen sent vigents. Exactament. I bueno, tenint en compte la teva professió, hi ha algun conte d'aquests que veus com a possible guió cinematogràfic? Aquesta pregunta té una resposta claríssima. Un director de cinema que es diu Stanley Kubrick, suposo que el coneixeu, va dir una cosa i amb això està dit tot. Va dir, si una cosa la pots pensar ni la pots escriure, la pots filmar. Amb això ja està tot dit. A veure, obrir els ulls a la foscor, que és el segon recull de contes d'en Josep Maria. La primera cosa que vull destacar és la portada. La fotassa aquesta de la Victòria, sensacional. O sigui, que tinguis a l'ull un punt de color, que és el que li dona justament aquest contrast amb la cara en blanc i negre. Per la meva part, va ser patètic adonar-me que l'amor s'havia quedat cansat i oblidat a la vorera de qualsevol camí. No, és molt bona aquesta frase. Com a escritor, Lola, quan et surt una frase que les capta, igual que tu l'any passat, et sents bé, no? Quan l'escrius, dic. I pensa que quan l'escoltes, com ara m'està passant a mi, que se't posa la pell de gallina, dius molt bé. O sigui, realment, quan ets capaç d'aconseguir això, xapó. Una de les coses que m'agrada de Josep Maria llegir-lo és que les narracions no són gratuïtes. Totes tenen al darrere una història que no està feta perquè sí. Al darrere d'això sempre hi ha un plantejament que parlen de solitud, d'amor, de desig, d'incomprensió, de la crítica social, coses que veus que no t'agraden, les transformes en una història, però en el fons estàs dient això. Perquè les històries, igual que un guió, jo sempre els explico als alumnes que no t'has de quedar amb la història. La història és, diguéssim, això, però has de mirar sempre què hi ha sota de la història, perquè el que t'està dient normalment està amagat a sota.
cinema també està present en els seus relats. És un altre dels elements que a ell li interessa i que reprodueix, no? Com ho són els colors, o és, a banda de la música a la que ja m'he referit, com ho és l'olor de les coses. I agrada intentar que el lector ensumi l'aroma del que ell està descrivint en el seu relat. Persona, el Josep Maria sempre m'ha inspirat confiança. Molt orgullosa que hagi format part dels meus equips perquè és d'aquella manera de ser optimista que ve de gust tenir a prop. Finalment, perquè és la meva professió i perquè com que ja que m'ha convidat a fer la presentació jo decideixo què dic i què no dic, doncs li faré unes preguntes, li faré una entrevista. Que veu les coses sempre al got mig ple. Algú que no té cap impediment per tirar endavant qualsevol empresa per complexa que sigui. O sigui que hi posa il·lusió, hi posa ganes, és vitalista, molts de vosaltres el coneixeu millor que jo, però jo us refereixo a aquells aspectes que he pogut comprovar empíricament. Una persona coneixedora de la seva professió, jo crec que enamorada d'aquella feina, pel que transpirava, pel que transpoava, pel que transmetia no només a mi, sinó a la resta de companys de l'equip. A més, li agraden les emocions. És una persona sensible, ho és en el tracte quotidià, d'amistat, de companyerisme, de treball, i ho expressa també en el llibre. Les emocions no li passen inadvertides. Felicitats. Gràcies. Avui no hi ha gairebé ningú. No és dia de mercat. M'agrada escriure i algunes vegades jo feia part de guions o algun documental, etc. Fer guions no és fer literatura, són dos formats molt diferents. Quan fas guió no cal farcir la història, no cal adjetivar, no cal donar-li quasi ni sentiment. No sé si ho faig bé, no sé si agradarà, no sé si... Que em sembla que això ens passa a tots, el que escrivim. Sí. El que dic pot ser interessant perquè ho llegeixi una altra persona. El pot ajudar. Si més no, li pot crear les mateixes preguntes que el faig jo. Val la pena això d'escriure llibres, tu. Salut! Gràcies a tots. Salut! Tingueu molta salut.